Fer poble amunt som una candidatura feminista sobretot. Què significa això? Significa que ens preocupen les dones. Ens preocupen les dones des de que són unes nenes, des de que passen la seva adolescència, des de que són adultes, madures i grans. Dic això, no sols ens preocupen les dones i les seves famílies també. Quan a les nenes i adolescents penso que hem de mirar polítiques sobre la sexualitat, integrar-la més a les escoles i als instituts, i no sols anar una hora a l'any, sinó fer un seguiment que penso que és molt important. Penso que hi ha mancances amb la gent gran, necessiten molta ajuda, hi ha gent sola, siguin dones o homes, i que necessiten el nostre suport. Em preocupa la situació de les dones grans perquè ens trobem en un moment de la nostra vida en què tenim uns pares molt grans, de 80 a 90 anys, i tenim uns fills que ens necessiten perquè també hi ha uns nets petits que manca el suport institucional per ajudar-los amb l'acolliment i amb tot el que comporta una criatura petita. Penso també que les persones més grans no tenen el suport institucional d'ajuda, de serveis socials que a vegades caldria. S'ha d'incidir més en aquest tema, s'ha de valorar més les seves necessitats, s'ha d'anar més a les cases d'aquestes persones, veure com viuen i veure quines necessitats tenen reals.